Vivim en un país en el que cada cop hi ha més gent gran i té necessitats de companyia i d'activitats amb les quals ocupar el seu temps i conèixer gent. A Catalunya, una de les entitats més importants que treballa aquest àmbit és Amics de la Gent Gran, que desenvolupa la seva tasca centrada en l'àmbit del voluntariat d'acompanyament a persones grans i evitar les situacions de solitud. En el cas de les persones LGTB, el suport que podrien rebre de la seva descendència és més reduït que entre les persones heterosexuals perquè no han tingut fills ni filles de forma tan generalitzada. Això demana un tractament específic que permeti un major suport cap al col·lectiu en funció de les seves necessitats. Et pots trobar amb una persona gran, gay, lesbiana, trans, bisexual, que tingui la percepció que no té... O que tingui la percepció que no té res a amagar i punt, i no necessita cap cosa específica, o que sigui l'altre punt contrari de estar tan normalitzada o tan amagada que mai osaria anar a una entitat que sigui específica per a aquestes persones. I entre el mig tenim aquestes persones que sí que són capaces d'anar a una entitat com la nostra, però que al mateix temps sí que viuen la necessitat de que una persona els pugui fer companyia i que aquesta persona pugui entendre millor les seves vivències, les seves particularitats. Les persones grans va arribant gent gran amb necessitats de tot tipus i sí que hi ha gent que arriba dient em sento sol, em sento sola, vale? Com una necessitat... com la principal necessitat. Hi ha gent que ve a treballar altres temes, però veus que en el seu discurs darrere hi ha una necessitat de tenir algú més, d'algú que t'escolti. El perfil del voluntariat que vol atendre persones grans LGTB és molt concret. Sol formar part del col·lectiu i vol dedicar-se a una cosa diferent. De voluntariat que vagi destinat al món gent gran, per una part tenim els voluntariats que tenen a veure amb l'acompanyament, vale? Per una part tindríem l'acompanyament telefònic, tenim un voluntari que setmanalment es dedica a fer trucades a una sèrie de persones amb qui així ho hem acordat, que són persones que estan soles i bueno, tenen pues, una conversa simplement amb la idea de parlar amb algú, de tenir a l'altre costat que pugui escoltar com et sents, tot això. Vale? Després tenim també els acompanyaments esporàdics. Això és, jo sóc una persona gran, estic sol o estic sola i resulta que necessito anar al metge o necessito anar a fer la declaració de la renda, necessito anar a algun lloc, necessito que m'acompanyi algú perquè no puc sol o sola i resulta que hi ha una persona voluntària que m'acompanya. Vale? Que aquí pot ser jo acompanyo esporàdicament una persona i punt o jo acompanyo aquesta persona i es acaba creant una relació i cada vegada aquesta persona necessita algú en trucar a mi. Raúl Díez és un dels voluntaris de la Fundació Enllaç que fa acompanyament a domicili i ens explica la seva experiència amb el Rogelio. Jo vaig demanar que m'interessaria fer assistència a una persona, a casa d'una persona gent gran, per fer-los companyia, parlar i establir un cert vincle personal. Que jo pogués parlar de la meva vida, que ell pogués explicar-me coses de la seva vida, certes necessitats, ajuda, però m'agradava algun més específic en aquest sentit, més que suport telefònic o algun altre tipus de voluntariat. Jo vaig anar a casa seva, ella m'estava esperant i ens vam presentar, vam prendre un cafè i bueno, vam començar a parlar una mica. Jo li feia moltes preguntes sobre la seva vida, no? És una persona gran que ha viscut molt i bueno, jo notava que ell també tenia ganes de xerrar i d'explicar coses, perquè suposo que és gent que se sent molt sola. Raúl explica que fins ara, sobretot, ha escoltat i ha trobat que el Rogelio ha tingut una vida molt interessant. S'han anat veient i també parlant per telèfon. Per mi l'experiència de moment està sent molt enriquidora, vull dir... Jo crec que és molt important, o a mi m'ajuda en el sentit de que preocupar-te per algú altre fa que no siguis tan egoista de preocupar-te tan sols de tu mateix. I a mi, per mi això és positiu. Puntualment, la Fundació Enllaç ha ofert acompanyament hospitalari per a persones que no tenen família.
Altres persones voluntàries es dediquen a dinamitzar activitats destinades a persones grans que els serveixen per conèixer gent, per relacionar-se i sortir de casa. Entre les activitats que ofereix Enllaç hi ha una sessió de cinema, una tertúlia, un taller de benestar social, tots de periodicitat mensual. A més, un voluntari organitza una caminada mensual de 3 hores i adaptada a gent gran. El febrer ja vam començar a fer les caminades i bueno, ha anat venint gent, no molta, i un cop al mes fem sortides. A l'Enllaç han sigut, més que recorregut, han sigut passejades. O sigui, hem fet el Llobregat, el Delta de Llobregat, perquè anem amb els trens, hem fet dos a Collserola, a Montjuïc hem fet algunes, i molt també per Barcelona, però deixant el centre, sempre exteriors de Barcelona, barris. La gent descobreix coses que no les coneixia. Vivint a Barcelona que no coneixes, si no et mous i no busques. I llavors, jo em busco documentació, faig fotocòpies i ja et dic, hi vaig un dia abans o dos dies abans per saber que tot això està en condicions. Jo m'ho passo molt bé, per mi són experiències que són molt vàlides i que vamos, val la pena fer senderisme, val la pena, és que és una cosa més a la teva vida. I t'omple molt de satisfacció. Quan arribes a... quan tornes al centre, estàs ple, estàs, no sé, deixes tot. Bueno, jo aconsello que es faci, que val la pena. I per això ofereixo a la gent que s'apunti a vindre a caminar amb mi. Si volen vindre, si no. Fins ara s'atenen a gairebé 10 persones grans a partir de 7 persones voluntàries, la majoria de les quals són homes, tot i que hi ha de totes les edats i amb diferents graus de formació i experiència en aquest àmbit.